Benvingudes i benvinguts a la sessió de presentació del Catàleg de Serveis 2023 de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona. Us informem que aquesta sessió s'ha configurat en format seminari web, el que vol dir que teniu deshabilitades tant la càmera com l'àudio. Això no vol dir que no pugueu participar. Si al llarg de la sessió tinguéssiu comentaris, volguéssiu fer suggeriments o bé volguéssiu plantejar dubtes o preguntes, teniu a la vostra disposició el xat. Us demanem, sisplau, que si participeu al xat us identifiqueu amb el vostre nom, cognom i el nom de l'ajuntament del qual representeu o formeu part. Aquest punt és important perquè al final de la sessió intentarem donar resposta a totes les preguntes que ens plantegeu al xat. En cas que alguna de les preguntes no hi poguéssim donar resposta, el que faríem és posar-nos en contacte amb vosaltres a posteriori per mirar de donar-hi resposta. Per tant, és important que us identifiquem, com us he dit, amb el nom, cognom i el nom de l'ens local del qual formeu part. Dir-vos també que la sessió serà enregistrada i que la posarem a la vostra disposició a través del canal de YouTube de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social en els propers dies. També dir-vos que un cop finalitzada la sessió us farem arribar al llarg del dia d'avui un targetó amb tota la informació i materials que utilitzarem al llarg de la sessió i tota aquella informació que considerem rellevant que tingueu a la vostra disposició. Dit això, donaríem inici a la sessió amb la intervenció de la presidenta de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, la diputada Lluísa Moret. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a aquesta sessió en la que, òbviament, presentarem el catàleg de serveis del 2023, d'enguany. Un catàleg de serveis que és molt especial, primer, perquè és l'últim catàleg de serveis d'aquest mandat i realment és un nou instrument, però que és absolutament coherent, si recordeu, amb les línies estratègiques de les que ens vam dotar conjuntament a l'any 2020, amb aquella estratègia realitzada, diagnosticada i definida des de la Diputació de Barcelona, però sempre amb el consens i en el treball conjunt amb el resta d'administracions, d'ajuntaments, de la demarcació de Barcelona i també amb les aportacions tant polítiques com tècniques, com també del teixit social dels vostres ecosistemes locals. Per tant, aquest catàleg de serveis, com deia abans, respon a aquesta estratègia, ve a ratificar i a reforçar aquells àmbits, aquelles línies que vam prioritzar des del primer moment, amb algunes petites novetats que després ens explicarà la Teresa Llorens, la coordinadora de l'àrea. Però abans de donar pas a aquestes característiques del catàleg de serveis d'enguany, del 2023, sí que volia compartir amb totes i tots vosaltres un breu balanç del que ha significat aquests anys de treball, des del 2020 fins a ara, fins al 2023, un període, com ja sabeu, molt complex, molt difícil en molts casos, però que jo crec que ha demostrat un cop més com les administracions locals, les administracions que treballen a prop, al costat dels veïns i les veïnes, les que coneixen d'una forma exhaustiva quines són les necessitats reals de la ciutadania, han estat un cop més exemplars, heu estat un cop més exemplars i heu demostrat la vostra resiliència i la vostra capacitat de donar resposta justament a aquestes necessitats reals dels veïns i les veïnes dels vostres pobles i ciutats. En aquest sentit, sí que volia molt breument fer repàs a aquest petit balanç del treball de la Diputació de Barcelona en l'àmbit de les polítiques socials i concretament el treball de l'àrea, impulsat de l'àrea a la que represento, de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, justament, com deia abans, en aquest període tan complex. Si recordeu, començàvem poc després de començar el mandat, havíem d'afrontar aquesta situació inèdita, aquesta crisi sanitària i les seves conseqüències socials, econòmiques i també anímiques. Sempre parlem dels impactes emocionals i anímics a la població durant el període de la Covid i del post-Covid, que encara estem abordant i que encara estem afrontant, diferents intervencions i actuacions institucionals al territori, en el que a la Diputació de Barcelona ens vam haver de posar un cop més al servei, sent això coherents amb aquest compromís definitiu i estar al servei dels 311 municipis de la demarcació de Barcelona i al servei de les necessitats i les seves demandes, ens vam posar a adquirir EPIs, adquirir la compra i facilitar la compra d'equips de protecció individual, en aquells moments en els que no hi eren i que els necessitàvem, i hi havia demandes molt desesperades en els nostres territoris, sobretot a les residències i també als serveis sanitaris i sociosanitaris. Si recordeu, des de la Diputació de Barcelona vam estar treballant en aquest sentit per poder dotar-vos a tot el territori i als municipis perquè després vosaltres poguéssiu distribuir en els vostres entorns locals aquests EPIs. També vam estar treballant, òbviament, vam posar a disposició dels requeriments i de les necessitats del moment els nostres serveis assistencials més directes, com el projecte, com els serveis RESPIR, tant de residencials, el servei de l'Hospital Vall d'Hebron, per exemple, com el RESPIR de persones amb discapacitat, donant resposta també a les necessitats de les persones del sensellarisme, les persones sense llar als nostres entorns territorials, i això es van convertir en aquest espai d'acollida d'aquestes persones més vulnerables durant la pandèmia. Però també, si recordeu, òbviament vam mobilitzar recursos propis com són les targetes moneder d'impacte social que vam distribuir de forma massiva a tots els municipis que van requerir, i justament pensàvem que hi havia dades molt significatives, com en els 3 mesos de confinament vam triplicar el repartiment d'aquestes targetes i d'aquest instrument per contenir l'emergència social, entre d'altres, i posar en valor, per exemple, tota la feina que es va fer també per donar suport als municipis amb l'abordatge de les situacions de violència masclista, també en aquest context de pandèmia, entre d'altres. I, per suposat, com deia abans, no solament posar al servei del vostre servei els recursos de sempre reconvertits a les noves necessitats i requeriments provocats per la pandèmia, sinó també crear-ne de nous. I recordeu que vam posar en marxa un pla de xoc reorientant el pressupost municipal del 2020 i adaptant-lo a aquestes noves necessitats. Un pla de xoc de 6 milions d'euros per reforçar els recursos que necessitàveu als municipis, per reforçar els serveis socials, els equips de serveis socials d'atenció social en els barris, reforçant professionals, noves contractacions i tot allò que va caldre per afrontar l'atenció social, l'actuació social en els territoris per afrontar la pandèmia. A banda de treballar tots els aspectes vinculats amb la contenció de l'emergència social i també, si recordeu, el paper tan clau que va tenir el servei de teleassistència de forma proactiva per atendre, per acompanyar emocionalment aquelles persones grans que ens veu derivar des de serveis socials, aquelles persones grans que protagonitzaven especialment una situació que ara també hem d'abordar d'una forma molt explícita, que és la solitud no desitjada. A banda, com deia abans, de totes aquestes actuacions molt adreçades a contenir les conseqüències provocades, les conseqüències socials provocades per la pandèmia, també, com deia i he dit al començament, no vam renunciar a elaborar aquest pla, aquesta nova estratègia, aquest pla de reconceptualització de les polítiques socials impulsades des de la Diputació, aquesta nova línia d'actuació per donar resposta a les noves necessitats, sempre d'una forma proactiva, estratègica, sempre posant en valor la línia d'actuació comunitària i l'apoderament dels veïnes i les veïnes en la participació de les polítiques que els afecten, en aquest cas, des de la perspectiva social. I com ja sabeu, hem prioritzat durant aquest mandat i que tornen a ser prioritat en el catàleg de serveis del 2023, línies d'actuació claríssimes, com tot el que té a veure amb l'enfortiment del sistema de garantia d'ingressos des dels ens locals, sobre la reflexió sobre la qual vam fer, si recordeu, diferents espais de jornades, diferents seminaris i també una declaració institucional que es va aprovar per unanimitat política en el plenari i la Diputació i que molts de vosaltres i moltes de vosaltres heu aprovat en els vostres plenaris municipals des del 29 de setembre del 2022 i que el que fa és marcar quines són els punts de referència més importants en els que estem d'acord que hem d'impulsar des dels municipis justament per comptar amb aquest sistema de garantia d'ingressos en els ens locals. I hem impulsat, lògicament, en aquesta línia tot el tema de la coordinació interinstitucional, de la coordinació de la diferent gamma d'ajuts i de prestacions que hi ha liderades des de diferents administracions, la facilitació també de més dotació pel que fa a instruments bàsics, com deia abans, les targetes de moneder d'impacte social, o també el servei d'intermediació de deutes d'habitatge, que ha triplicat i ha quadriplicat els seus recursos i les seves atencions, en més de 10.000 casos en aquest període. A banda de les auditories, més de 2.500 auditories en intervencions a les llars en situació de pobresa energètica per identificar com es poden revertir i com es pot reorientar aquestes situacions, a banda de tota la línia estratègica de transformació dels serveis socials amb el projecte pilot d'oficines de garantia de material, de recursos materials, que planteja un nou model d'intervenció i d'actuació social que allibera o que vol alliberar a les treballadores i treballadors socials, educadors i educadores socials, de la gestió administrativa i guanya temps per dedicar-la, òbviament, a una línia d'actuació comunitària i d'acompanyament social. També, en aquest sentit, hem prioritzat una altra línia d'actuació fonamental, és la intervenció des dels barris, és la intervenció als barris, als entorns de proximitat. Tenim clar que els barris són aquests entorns de seguretat vital que van més enllà de la família, que estableix vincles de resiliència, vincles d'apoderament, que fa protagonista les comunitats i sobretot les comunitats amb situacions de vulnerabilitat i de risc d'exclusió social. En aquest sentit, hem dedicat 7 milions d'euros a impulsar projectes baix el paraigües del programa transformador de barris i comunitats com a motors de transformació social, en el que hi participen com a iniciativa experimental i pilot 15 municipis en 15 barris identificats amb dades objectives a partir dels indicadors IPSOS, l'indicador IPSO de vulnerabilitat creat per la Diputació de Barcelona, i que estan funcionant ja des de fa un parell d'anys d'una forma, jo crec, exemplar, amb dotacions de 180.000 euros anuals en aquest sentit, i que garanteixen justament aquestes intervencions des de la proximitat. Una altra de les línies estratègiques, com ja sabeu, per nosaltres que hem impulsat aquest any, ha estat tot el tema d'incorporar d'una forma transversal a les polítiques socials que impulsem des de la Diputació la mirada del cicle de vida, especialment posant l'èmfasi a dos moments vitals que en aquestes realitats i sobretot des dels impactes del Covid han demostrat que són prioritaris, com no és els impactes a la infància i a l'adolescència, per tant, com un moment vital transcendental que requereix recursos, que requereix una mirada i una priorització en la intervenció social i també en la intervenció de la desarticulació dels impactes emocionals com a conseqüència de la Covid, en el que hem dedicat un fons extraordinari de 6 milions d'euros per als municipis justament per impulsar aquestes actuacions adreçades a aquest moment vital, a aquest col·lectiu d'infància i adolescència, per treballar el seu apoderament, per desarticular situacions d'impactes emocionals negatius, per treballar situacions d'addicció, per treballar també el seu apoderament a la comunitat, com justament fèiem ahir amb la signatura d'un conveni marc amb l'alto comissionador de la pobresa infantil del govern d'Espanya, que impulsa justament un altre projecte pilot per treballar amb adolescents a partir de la cultura com a element d'empoderament i com a element també de projecció social i individual. Però, per l'altra banda, també dintre d'aquest cicle de vida no podem obviar tots els projectes adreçats a les persones grans i especialment a les persones grans que pateixen situacions de solitud no desitjada, com el projecte NEXES, i el seu acompanyament d'una forma proactiva per allargar al màxim la seva estança en el seu domicili, per allargar també i garantir la promoció de la seva autonomia personal. Després, òbviament, també en aquest sentit, una altra de les nostres prioritats i que compartim amb totes i tots vosaltres és aquest nou model que hem impulsat, també nou model, el nou sistema públic de cures, que volem que sigui també una realitat importantíssima, i el paper que hem de desenvolupar o que han de desenvolupar els municipis en aquest nou sistema públic de cures. En aquest sentit, hem adreçat més de 100 milions d'euros durant aquest mandat per impulsar lògiques baix aquest gran paraigua en l'àmbit de la teleassistència, en l'àmbit dels arranjaments dels domicilis per convertir-los en accessibles i amb potenciadors de l'autonomia personal. Les teleassistències avançades des de la perspectiva de la digitalització i de convertir-les en instruments no solament reactius i que donen resposta a les situacions d'emergència, sinó que poden prevenir, identificar situacions de risc i poder acompanyar la vida quotidiana de les persones dependents, de les persones grans que viuen soles, a banda de treballar aspectes de reforç de situacions d'empitjorament o de deteriorament cognitiu a partir de les noves tecnologies i de l'acompanyament també de persones tècniques especialitzades en aquest sentit. Aquests projectes també hem impulsat i continuem impulsant i també surten al catàleg de serveis de la nostra àrea. A banda d'això, òbviament, per nosaltres és molt important treballar tots els aspectes de les polítiques d'igualtat de gènere i LGTBI, totes les polítiques també per contrarrestar i desactivar les situacions de violència masclista, ara més punyents que mai, això ho explicarà després la meva companya, l'Alba Barnusell, i també d'una forma transversal les polítiques que impulsen la salut, els indicadors de salut i d'hàbits saludables en el global de les polítiques públiques dels nostres municipis, que també explicarà el meu company, el Jesús Navarro. Jo no vull allargar-me més, solament volia compartir amb totes i tots vosaltres aquest breu balanç d'un període molt intens, molt complex, però que ha demostrat, com deia abans, un cop més la potència, la capacitat de resiliència de les administracions locals, però també la voluntat d'aquesta administració supramunicipal, que és la Diputació de Barcelona, que, com deia abans, a part de complir amb la màxima inqüestionable d'estar al servei dels municipis, és, òbviament, dotar dels recursos necessaris a nivell tècnic, a nivell econòmic, per acompanyar, per poder donar resposta i construir conjuntament amb les realitats municipals quines són respostes a mida, quines són les actuacions, els projectes, les iniciatives més adequades en cada lloc i en cada moment. Sempre, òbviament, per garantir el benestar i la qualitat de vida dels veïns i les veïnes, sempre posant al centre de les nostres agendes institucionals les persones, polítiques, com deia abans, polítiques amb rostre humà, però polítiques útils, polítiques transformadores que millorin la vida de la gent. Així que, com sempre, gràcies per ser aquí, gràcies per haver-vos connectat, per participar en aquesta sessió i un cop més estem a la vostra disposició. Gràcies i espero que aquesta sessió us sigui útil. Moltes gràcies, diputada Moret. Ara donem la paraula a la diputada delegada de Polítiques d'Igualtat, Alba Barnusell. Bon dia a tots i a totes. Gràcies també per ser aquí. I ho deia la presidenta, un treball intens i en un mandat especial i estrany, els que porteu anys a l'administració local i també treballant conjuntament amb la Diputació i des dels municipis, dels més complicats i complexos. Ho remarcava ella a l'inici, la presidenta de l'àrea, tot l'esclat de la pandèmia, tot el que va suposar per tots i totes, des de cadascun dels municipis i també des de la Diputació, aquests primers 30 dies i 60 dies d'incertesa de tancament, i després, com a poc hem anat desenvolupant nous programes de suport en els municipis i aquest treball transversal que no hem deixat de fer des de tota l'àrea. Jo també volia començar remarcant, i en especial comentava aquesta aposta també per la igualtat, pel compromís ferm, per la igualtat en tots els municipis i sobretot per la lluita contra les violències masclistes que durant la pandèmia també van tenir les seves peculiaritats. Una pandèmia que després ens ha portat una crisi i unes singularitats socials i realitats socials en els municipis que també han canviat i, per tant, que tots ens estem adaptant. I des de la Diputació, com deia, aquest suport directe també a tots i totes vosaltres. Jo el que voldria començar és destacar el compromís que hem impulsat aquest mandat amb per les polítiques d'igualtat de gènere, per les polítiques LGTBI i, com deia, d'actuar davant de les violències masclistes com una acció estratègica de tot el mandat i tenint en compte els municipis, que al final són i sou la clau per sensibilitzar, per detectar i per acompanyar amb aquests casos. Ara després hi entraré. Sí que voldria destacar el compromís per la transversalitat de gènere. És un tema transversal i per incidir en la transmissió d'una cultura igualitària en tots els aspectes. Suport tècnic des de l'oficina i suport econòmic amb els plans locals, tant d'igualtat de gènere com d'LGTBI, tant a nivell municipal com a escala comarcal. I també el suport en plans interns d'igualtat de gènere en els diferents ajuntaments i organitzacions i també en d'altres governs locals. Com deia, aprofitar, i també és el marc, per ressaltar l'aposta en aquest mandat i, per tant, també un increment econòmic en les diferents línies per l'abordatge de les violències masclistes, amb 6 milions d'euros, i alhora un impuls del projecte transformador Xarxa de Territoris Lliures de Violències Masclistes, amb la creació, entre d'altres, de la xarxa de punts lila. I aquí aprofita per agrair la implicació de tots els regidors, regidores i tècniques i tècnics que heu participat en aquest programa i en les diferents sessions de treball. També voldria destacar les accions de sensibilització com una de les claus per aconseguir la igualtat de gènere real i la formació per a professionals, més de 3.500 professionals de 234 ens locals han fet formació durant aquest mandat. Òbviament una formació que durant gairebé 2 anys ha sigut virtual i online. Mica en mica també en diferents espais anirem recuperant la presencialitat. Hem promogut també i heu participat espais d'intercanvi internacional a través de la participació en projectes europeus amb el Marroc i amb Llatinoamèrica, alhora també d'empoderar i de transmetre coneixement, sobretot, a càrrecs electes en temes d'igualtat de gènere i també amb càrrecs tècnics i directius d'aquests països i la xarxa d'intercanvi de coneixement. Destacar també, just farà 2 anys i 2 mesos, la creació, al novembre del 2020, del LaBdona, un laboratori d'innovació en lideratge i polítiques feministes. Més de 1.100 persones hi han participat en les formacions i en els cicles de debat i amb l'objectiu de fer xarxa. Fer xarxa per compartir, intercanviar i ser més fortes i extendre les diferents pràctiques, polítiques, actuacions a tots els municipis i a tots els sectors. Lideratge en polítiques feministes i de gènere en tots els àmbits. També voldria posar en valor el pla estratègic de l'Escola de la Dona. Sabeu que hi ha l'Escola de la Dona històrica en l'espai Francesca Bonnemaison. Doncs un nou pla estratègic de l'Escola de la Dona que ha començat a veure els seus fruits aquest curs i el seguirà veient. També una escola de la dona que ha traslladat també una part de la seva formació a nivell online i ha pogut arribar i obrir les seves portes a nivell virtual a més gent del territori, de la província, i destacar els 9.000 alumnes durant aquest mandat. I en aquest mateix espai, un espai referent i creat per la Francesca Bonnemaison, aquest any celebrem els 150 anys del naixement de la Francesca Bonnemaison, dona pionera en la cultura i en la formació de les dones en èpoques molt complicades. Aquests serien els temes que jo volia ressaltar. La resta i els detalls els coneixeu i heu participat i, per tant, per acabar, volia posar de nou en valor les polítiques d'igualtat de gènere com un àmbit estratègic i transversal en les polítiques locals, clau i imprescindible per transformar les nostres societats i, per tant, els nostres municipis i ciutats amb espais de més llibertat, de més igualtat, més drets, més oportunitats, de justícia social, per un futur millor per tots i totes, posant sempre la vida i les persones al centre de totes les actuacions. I gràcies a tots i totes, tècnics, regidors i regidores, que heu participat també de totes les trobades, que també ens suggeriu, ens incentiveu també a desenvolupar nous programes, nous interrogants. Gràcies a tot l'equip de l'àrea i de l'oficina, i tota la professionalitat sempre també donant resposta als municipis i, per tant, seguir, com ha dit la presidenta de l'àrea, aquesta jornada i a seguir treballant plegats. Diputació, ajuntaments, consells comarcals i amb totes les persones, entitats que tenim als territoris. Gràcies. Moltes gràcies, diputada Barnusell. Donem la paraula al diputat delegat de Salut Pública i Consum, Jesús Navarro. Bon dia a tothom. En aquest espai volem posar en valor les polítiques de salut pública i de protecció dels drets de les persones consumidores, que són dos àmbits de la pandèmia de la Covid i els efectes que encara perduren ens han mostrat que sovint són poc visibles, però essencials, suposant una aportació clau dels municipis al benestar i a la cohesió social. Aquests darrers anys, en què la salut mundial s'ha vist amenaçada, hem donat un impuls a les polítiques de salut pública. Ho hem fet des d'una concepció dels municipis més resilients i des del dret a la salut. Per una banda, garantint la protecció de la salut i acompanyant els ajuntaments en les competències obligatòries en matèria de salut pública. Hem augmentat un 25% el suport econòmic per garantir la salut de les persones davant dels riscos derivats del medi i del consum d'aliments. Així doncs, hem passat de 3,2 milions d'euros l'any 2019 a 4 milions actualment. També hem destinat entre l'any 2020 i l'any 2022 1,5 milió d'euros a la millora d'infraestructures per garantir la qualitat de l'aigua del consum humà als ajuntaments de menys de 5.000 habitants i hem crescut un 50% respecte a l'any 2019. A més, hem mantingut el suport als ajuntaments en controls sanitaris de responsabilitat municipal. És a dir, hem dut a terme inspeccions sanitàries en establiments alimentaris, piscines d'ús públic, centres de tatuatge i piercing i instal·lacions amb risc de legionel·la. I hem fet gairebé 5.000 analítiques d'aigües de consum humà, que va ser declarat servei essencial durant l'estat d'alarma. A més de la protecció de la salut, hem tingut un compromís molt clar amb la promoció de la seva salut. És a dir, hem aportat 1,4 milions d'euros anuals que ha arribat a 274 ajuntaments i hem fet 8.300 tallers i xerrades d'educació per la salut. I també hem impulsat i acompanyat l'aposta pels plans locals de salut, perquè una bona planificació considerem que és imprescindible per fer unes bones polítiques de salut pública. I per això hem cregut convenient duplicar els recursos dedicats en aquest àmbit, fet que ha permès que més de 80 municipis hagin rebut suport per planificar la salut pública local. En aquest sentit, un element que ha guiat la nostra actuació ha estat la resiliència davant futures emergències sanitàries, perquè la Covid ens va fer veure que les administracions locals i segurament també el conjunt de les administracions no estaven ben preparades per fer front a les emergències sanitàries. Un cop superada la primera onada de la pandèmia, vam impulsar una diagnosi d'impacte sobre les estructures locals de salut pública i vam veure la necessitat d'impulsar un pla de contingència dels serveis municipals de salut pública per fer front a situacions similars a la que va tindre amb el Covid-19. Per això vam redactar un document molt important, bases per elaborar aquests plans de contingència i el seu manual d'implementació. I per tal de facilitar als ajuntaments la redacció del propi pla, vam aprovar un fons de prestació de gairebé 300.000 euros que s'han beneficiat 82 municipis de més de 10.000 habitants. Un altre dels àmbits que es va veure molt trastocats amb la pandèmia i que continua sent especialment sensible en un moment de crisi econòmica és la protecció dels drets de les persones consumidores. Per això, també hem volgut donar un impuls als serveis de consum durant el període 2020 i l'any 2022, fins a 79 ajuntaments i 8 consells comarcals han rebut suport als seus serveis públics de consum municipal, el que coneixem com l'OMIC, o comarcals, l'OCIC. A més, comptem amb les unitats mòbils per atendre les reclamacions i consultes de població en matèria de consum. Al llarg del període 2020-2022 hem tramitat 3.834 reclamacions de consum i la majoria tenen a veure amb serveis de telefonia, subministraments bàsics, és a dir, necessitats bàsiques que hem de protegir. Ho fem també amb noves aproximacions, com el programa de mediació en consum. Vull destacar, finalment, el programa de consum responsable com a eina d'integració i inclusió, com a un model híbrid de prestació de serveis presencial i virtual. En el període 2020-2022 hem fet més de 1.200 activitats de sensibilització en consum responsable, amb una assistència de més de 17.000 persones. I, a més, hem inaugurat una nova exposició Consum Conscients, destinada al públic més jove i que pretén incidir directament en l'educació sobre el consum de productes i serveis adolescents i joves per esdevenir una ciutadania responsable i conscient del seu paper com a persones consumidores, tot coneixent els seus drets i els seus deures. A tot això cal sumar-hi les campanyes del Dia Mundial del Consum. 27 municipis han rebut una campanya informativa de consum i s'han visitat més de 1.000 establiments. Són visites realitzades als establiments comercials per assessorar els nostres comerciants en el compliment dels requisits legals. Per acabar, i en definitiva, quan parlem de consum, parlem també de drets i de cohesió social. I des d'aquesta perspectiva us oferim un nou catàleg de serveis en el que tant la salut pública com el consum són elements importants per garantir el benestar de la població des de l'acció social. Volia acabar donant unes paraules d'agraïment a tot l'equip de professionals de l'àrea per la seva implicació i la seva proactivitat per tal d'atendre les consultes que s'han fet i així per tal de guiar les noves polítiques que volem dur a terme. Moltíssimes gràcies a tots per assistir i desitjant que sigui una jornada ben profitosa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputat, diputada, presidenta de l'àrea, per les vostres intervencions. Ara donem pas a la coordinadora de l'àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, Teresa Llorens, que analitzarà en detall les principals novetats del catàleg 2023. Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies, Mercè. I, per tant, continuem aquesta sessió amb aquesta presentació que fèiem referència ara sí del catàleg. Hem fet aquest balanç de la feina feta, però ara el que entrem és una mica en els continguts d'aquest catàleg, en els principals canvis. Catàleg que vam aprovar el passat 22 de desembre i que, com heu pogut veure, és un catàleg que té un perfil continuista, però continuista no ho dic en un sentit negatiu de la paraula, sinó amb aquesta voluntat de poder reforçar totes aquelles línies estratègiques que al llarg d'aquest mandat hem estat treballant, hem estat desenvolupant amb vosaltres. Però, per altra banda, també hem volgut que aquest catàleg, heu vist que al llarg del mandat ha anat donant resposta a aquelles qüestions, a aquelles necessitats que vosaltres ens heu anat plantejant des del territori o aquelles circumstàncies, com bé deien abans les nostres diputades i el nostre diputat, ens hem anat trobant en funció d'aquesta situació sobrevingudes amb la pandèmia, etc. Per tant, aquest és un catàleg, com us dèiem, continuista, però que també hem volgut que tingui un punt de flexibilitat, perquè a mesura que vosaltres ens aneu plantejant al llarg d'aquests diferents anys, ens heu anat plantejant situacions diferents, aquells productes que s'ajusten, aquells productes que no s'ajusten, allò que es podria millorar, també nosaltres, evidentment, apliquem aquesta flexibilitat per ajustar el catàleg a les vostres necessitats. I aquest catàleg s'emmarca, com bé dèiem, en aquesta àrea d'igualtat i sostenibilitat social que té una missió clara, que és aquesta, la de promoure aquesta garantia i l'accessibilitat als drets socials, civils i de ciutadania. I això, evidentment, és el treball que fem des d'aquesta àrea conjuntament amb tots vosaltres en el nostre dia a dia, en els diferents àmbits que treballem des d'aquesta àrea. Pel que fa al catàleg, recordar-vos que el vam obrir les sol·licituds el passat 28 de desembre i que es tancarà el primer termini el proper 9 de febrer. Tingueu present aquestes dates i ara al llarg de la intervenció aniré explicant alguns canvis d'alguns recursos que tenien dates més llunyanes per petició del catàleg i que es situen en el 9 de febrer. No patiu que ara ho anirem comentant. Però també penseu que, i fixeu-vos bé, perquè cada recurs, hi ha recursos que té terminis específics i, per tant, el que us recomanem és que consulteu aquesta fitxa, la fitxa corresponent del cercador, i també aprofitem per indicar-vos una mica quin serà aquest calendari d'aprovació dels ajuts econòmics competitius que està prevista pel 27 d'abril i per la resta de recursos competitius, per als recursos econòmics competitius pel 27 d'abril i per la resta de recursos competitius esperem aprovar la concessió abans de finalitzar el mes de maig. Per tant, aquest és un calendari que, com veieu, és molt similar al que teníem aquest any passat. Entrant ja en el catàleg, en primer lloc, ressaltar que des de l'àrea posem a disposició de tots vosaltres un total de 79 recursos. D'aquests 79 recursos de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, 31 són recursos tècnics, 28 són recursos materials i 20 són recursos econòmics amb un total de 44,2 milions d'euros repartits entre 5 fons de prestació i 15 recursos en forma, com us deia, d'ajuts econòmics. Us intentaré anar fent aquesta presentació d'aquests recursos segons l'àmbit d'intervenció. Com ja vam fer l'any passat i com veureu també en la projecció, en les diapositives que ara us plaçarem i que també tindreu a la vostra disposició, hem dibuixat un mapa que ubica cada recurs en un àmbit o en una matèria. Amb aquesta voluntat que tenim de facilitar-vos l'accés al catàleg i alhora també insistim en aquesta voluntat que tenim de promoure una acció més transversal de manera que els recursos de cada àmbit puguin ser identificats i puguin ser abordats des de departaments, des de polítiques diferents, que puguin ser d'una manera complementària o també en coordinació. Per tant, la finalitat que tenim en fer aquest mapa és un abordatge molt més integrat i també ajustat a la complexitat social. Com us deia abans i com la Mercè crec que també ho feia referència, aquest mapa i aquestes diapositives els tindreu disponibles en el web i també us enviarem els materials al finalitzar la sessió. Començo amb un d'aquests primers àmbits, que és l'àmbit de la garantia d'ingressos. Abans la diputada Moret feia referència a destacar un d'aquests recursos, que és el recurs del model de garantia d'ingressos i oficines de gestió de les prestacions econòmiques, que ja era un d'aquests recursos que us vam oferir l'any passat i que s'emmarca dins d'aquest projecte transformador, que també es feia referència abans la diputada, dret a uns ingressos bàsics, polítiques municipals de garantia d'ingressos. Des d'aquest projecte ens vam plantejar, i ho sabeu perquè ho hem treballat conjuntament tots vosaltres, implementar un nou model de polítiques locals per la garantia d'ingressos i també el suport a la creació d'aquestes oficines tècniques, oficines que pretenem que treballin amb procediments més àgils, més especialitzats, més digitalitzats i també més interconnectats amb les prestacions d'altres administracions. El projecte va partir o ha partit ja fa més d'un any, 2 anys que hi estem treballant, d'un procés de diagnosi i de debat amb la participació de responsables polítics, de tècnics, de professionals sobre la situació actual de les prestacions econòmiques d'urgència social a la província de Barcelona. I en base a aquest procés, el que vam elaborar va ser aquest document de base d'una política local de garantia d'ingressos i de la subsistència material que està publicat i que, com bé sabeu, el teniu disponible a la llibreria de la Diputació i també al nostre web. També hem pogut treballar en aquest temps en el desplegament de recerques, d'eines tècniques per poder acompanyar aquesta creació d'oficines locals per la gestió de les prestacions econòmiques. Tot plegat, aquest treball que vam fer de conceptualització en tots els projectes transformadors, hem anat fent teixir coneixement, però també hem volgut acompanyar-ho de pràctiques, de proves pilots que hem anat desenvolupant. I en aquest cas, de les oficines, ho vam fer amb 7 ens locals durant els anys 21 i 22 i en el catàleg del 22 ja vam introduir aquest recurs del que ara parlo, del model de garantia d'ingressos i oficines de gestió de les prestacions econòmiques, i també vam acompanyar a 18 ens locals. Aquest any 2023 el torneu a trobar disponible en el catàleg, un recurs adreçat a ajuntaments de municipis de més de 10.000 habitants, consells comarcals, consorcis locals i mancomunitats. Aquest recurs incorpora una novetat. I som conscients que una de les eines segurament que té més impacte són les normatives reguladores que permeten desenvolupar aquestes polítiques de garantia d'ingressos. I en aquest sentit, per això, el que hem fet és incorporar, crear un model d'ordenança. I en base a aquest model, el que oferim com a novetat, que us deia en aquest catàleg de serveis del 23, és un subrecurs d'acompanyament en l'ordenança. Què és el que inclou aquest subrecurs? Doncs el que inclou és el disseny estratègic, la definició del model organitzatiu i de recursos humans i l'anàlisi dels costos necessaris per la implementació. A més del suport al model de garantia d'ingressos i de les oficines vinculades al projecte transformador, el que seguim és reforçant també els recursos claus en l'àmbit de la garantia d'ingressos. Us recordo una mica quins són aquests per nosaltres. Per una banda, el finançament de programes de lluita contra la vulnerabilitat social, i aquest any hi destinem 15 milions d'euros. Això vol dir un 25% més que a l'inici dels dits recursos que hi havia en aquest mandat. Per altra banda, la targeta moneder, també feia referència la diputada anteriorment, i per tant hem passat d'aquestes 8.500 targetes que hi havia a l'inici de mandat el 2019 a 32.000 targetes distribuïdes en l'any 22, és a dir, hem crescut un 380%. També destacar-vos el programa d'auditories i d'intervenció als habitatges en situació de pobresa energètica i també en relació a la vulnerabilitat en l'habitatge, també oferim assessorament a projectes de suport al dret de l'habitatge des de l'emergència social. Passant a un altre dels àmbits, que és l'àmbit dels serveis socials, dir-vos que mantenim els recursos de suport a la praxis professionals, com són les accions de millora contínua, com és la diagnosi organitzativa i la gestió de processos, i com són també les eines de suport tècnic en l'àmbit de la valoració de risc social pels serveis socials bàsics i del copagament del SAT. També mantenim, evidentment, el programa Hèstia per les àrees bàsiques de serveis socials i la supervisió dels equips de serveis socials bàsics. També aquí, en aquest àmbit, destacar especialment el finançament als serveis socials bàsics amb aquesta dotació aquest any 23 de 11,2 milions d'euros. Passant a un altre dels àmbits d'aquest catàleg, que és l'àmbit de les cures, i aquest també feia referència abans a diputada, ha estat un d'aquests projectes estratègics que ha donat lloc a aquest projecte transformador i també ha donat lloc a recursos que hem incorporat en el catàleg. Aquest projecte cap a un nou sistema públic de cures amb la comunitat, vam plantejar-nos reforçar els serveis locals d'atenció a les cures i el suport a aquestes persones cuidadores. També un dels punts importants és tot el tema de la corresponsabilitat i la innovació social en aquest àmbit. I com us deia, això ha donat lloc a nous recursos en el catàleg. La majoria els vam incloure, van començar a incloure'ls ja en el catàleg del 21 i del 29, però enguany hem inclòs en aquest catàleg 23 un nou recurs que tot seguit us explicaré. En tot cas, per situar d'on sorgeixen aquests recursos, hem partit, com bé sabeu, d'una diagnosi de la realitat sociogràfica i dels serveis de cura a la província de Barcelona, i també sabeu que vam posar en marxa un fòrum d'experts i expertes en cures. A partir d'aquest procés de treball que vam fer des de la pròpia àrea i conjuntament, en molts casos, amb els ajuntaments, us vam oferir tota una sèrie de recursos. Primer dels recursos, el NEXES, atenció a la soledat no desitjada de les persones grans. Recurs que ja vam implementar, com us deia, en el 21, amb algunes proves pilot en 5 municipis, que hem ofert en el catàleg del 22 i que estem també incorporant-lo en el catàleg del 23. Amb alguns canvis. Em refereixo a quins són aquests canvis. Aquests canvis que incorporem en el projecte NEXES, en aquest recurs, és que aquest recurs s'ha de demanar fins a data màxima el 9 de febrer. Abans era el 30 d'abril, l'any passat, però hem volgut incorporar aquest canvi, avançar la data per poder començar abans les intervencions i per poder, evidentment, planificar millor. En relació als destinataris també fem alguns canvis, rebaixem el llindar d'habitants, de 20.000 el rebaixem a 10.000 habitants. Però, en tot cas, els destinataris hauran de ser àrea bàsica de serveis socials. Un altre recurs que presenta canvis és el d'espais d'innovació en la prestació de serveis socials d'atenció domiciliària, que ja també el vam oferir com a recurs en el catàleg del 22 i que ara continuem oferint-lo en el 23. En el 23, aquest recurs, els espais d'innovació, tractaran sobre com personalitzar el servei i sobre noves fórmules contractuals. Alertar-vos també, per tant, aquest és el canvi, que avancem la sol·licitud, abans era el 30 d'abril i l'avancem al 9 de febrer, també en el mateix sentit de poder planificar millor aquests espais. I sobretot perquè aquí comptem amb experts d'àmbit nacional i d'àmbit internacional. També voldria fer esment al recurs de tallers de suport i corresponsabilitat de les cures que venim oferint ja en el catàleg des del 21, amb molt bona resposta, i per això és un recurs que, evidentment, es consolida i també trobareu en el catàleg del 23 i, en aquest cas, sense canvis. Un altre dels recursos, i aquest de llarga tradició, ho dic perquè són 10 anys de treball, és el recurs dels grups de suport emocional i d'ajuda mútua. Un recurs molt ben valorat pels seus destinataris finals, amb un 68% de les persones cuidadores que hi participen, que redueixen l'ansietat després de participar en aquests grups. I, com us deia, aquest és un recurs de llarga trajectòria, que 10 anys, però que ben valorat i que aquest any també hem treballat per poder fer una avaluació d'implementació i d'impacte amb el servei de planificació i avaluació de la Diputació de Barcelona. Això ens ha permès veure que hem d'introduir algunes millores i així ho estem fent. En concret, el que estem fent és ampliar els recursos de suport a les persones cuidadores no professionals en formació a través de càpsules de vídeo, de suport psicològic telefònic i d'una guia per familiars de persones amb Alzheimer, recursos que posarem en marxa properament. En aquest sentit, també, una de les grans o de les novetats que trobareu, com abans us deia, en el tema de les cures, enguany, el catàleg és el recurs del municipi cuidador. Aquest és un recurs nou, un recurs tècnic en l'àmbit de les cures. I com us deia, portem ja un temps treballant per reflexionar sobre quin ha de ser aquest model de cures i també per com podem acompanyar-vos als municipis per concretar aquestes propostes. I per això el que hem estat fent al llarg d'aquests mesos és treballar en la definició d'un model ampli, d'un model que sigui flexible i també que sigui un model aterrat del que entenem per municipi cuidador. Hem treballat amb la Càtedra UNESCO Dones, Desenvolupament i Cultures de la Universitat de Vic, amb un grup d'ajuntaments, també de responsables polítics i tècnics, i amb el Fòrum de Persones Expertes per poder, a través d'aquest procés de debat, poder fer una proposta de quin ha de ser aquest model de municipi cuidador. Per tant, a partir d'aquí us oferim un nou recurs en aquest catàleg de serveis del 23. recurs que consisteix en un suport tècnic per definir d'una manera participada reptes i línies estratègiques per millorar el sistema de cures en el municipi i també per acompanyar-vos en la implementació. Aquest recurs us dic que s'adreça a municipis majors de 10.000 habitants i també ho podeu demanar als menors si us agrupeu com a mínim dos municipis amb els que compartiu serveis d'atenció social i comunitaris de cures. Properament, el 9 de març, ja us enviarem la informació, farem una petita jornada per explicar en més detall aquest recurs, per explicar el model en el que s'emmarca i per explicar també alguna altra experiència, algun altre producte més, com és una exposició en l'àmbit de cures que també us oferirem. Per tant, això no us preocupeu, rebreu aquesta informació d'aquesta sessió que farem el 9 de març. També voldria esmentar altres aspectes importants i nous en el marc de projecte de cures. És pel que fa al servei local de teleassistència, un servei important per nosaltres, per vosaltres, pels ajuntaments, per les persones que reben aquest servei, i estem avançant, com també es feia referència anteriorment, en la digitalització de la teleassistència. Això ens permetrà millorar la fiabilitat de l'atenció, ens permetrà també estar preparats i preparades per quan hi hagi l'apagada analògica sense deixar de prestar el servei i, sobretot, seguint innovant en dispositius per millorar aquesta detecció de necessitats i també amb la intel·ligència artificial, sobretot amb aquesta voluntat, amb aquest objectiu de treballar en la predicció de necessitats en el futur. Ara, aquest servei local de teleassistència està donant suport a 98.000 persones usuàries, amb més de 27.000 dispositius de seguretat a la llar i amb una cobertura del 100% dels municipis de la província. La voluntat que tenim és arribar a les 100.000 persones en el 23 i a les 105.000 persones usuàries en el 25. També tenim actualment 3.500 aparells, que ja són digitals, i la previsió és que el 23 hi hagi el 20% de les llars de la província de Barcelona amb servei local de teleassistència que estiguin digitalitzades. El 24 arribarem al 35% i el 2025 arribarem al 60%. Això ho farem possible amb l'aportació econòmica que fem anualment a la teleassistència, aquest cofinançament entre Diputació i Ajuntaments dels 15 milions d'euros anuals, però també hem negociat amb la Generalitat de Catalunya 7 milions d'euros a través dels fons Next Generation que ens ajudaran a avançar en aquesta digitalització d'aquestes terminals. Dit això, passo a un altre dels àmbits, que és l'àmbit de la igualtat de gènere, i destacar que aquí tenim dues línies de finançament. Per una banda, el finançament en els àmbits d'igualtat de gènere i de la diversitat sexual afectiva de gènere, dotat amb 1,4 milions d'euros, amb 1.400.000 euros, perdoneu, i ressaltar que aquí hem crescut d'aquest milió de l'any 21 fins a aquest milió quasi mig en el 22, que també es manté en el 23. I, per altra banda, també el finançament en l'àmbit de l'abordatge de les violències masclistes, que ha passat, com abans també bé deia la diputada Barnusell, dels 750.000 euros del 20 a 1,5 milió que tenim ara en aquests moments. També comptem amb recursos de suport tècnic en forma d'assessorament, de plans, de protocols, d'avaluació en els àmbits de l'igualtat de gènere, de les violències masclistes, de la diversitat sexual, afectiva i de gènere i amb recursos específics d'eines per l'abordatge integral d'aquestes violències. També trobareu en el catàleg el servei d'acompanyament professional als equips municipals d'atenció a les violències masclistes i voldria destacar que el 23 s'amplia de 8 a 12 hores la prestació i s'avança el termini, en aquest cas, per fer la sol·licitud el 9 de febrer. Abans sabeu que es podia demanar fins al mes de setembre, doncs tingueu present que teniu un termini ara que és el 9 de febrer. Això també ens permetrà millorar la seva implementació. Pel que fa a les violències masclistes, abans també ho deia la diputada Barnusell, vam presentar el projecte transformador Xarxa de Territoris Lliures de Violències Masclistes amb aquesta voluntat de garantir i defensar aquest dret fonamental que és el de viure una vida lliure de violències masclistes, i per això també hem impulsat programes que volen facilitar aquesta mirada més transversal i integral davant de les violències. I això també ha donat lloc a nous recursos en el catàleg. El que fa a la línia de sensibilització i prevenció, hem posat en marxa el desplegament d'aquesta xarxa que abans també es feia referència, de punts liles, amb un recurs que el catàleg del 22 va ampliar-se i que seguim oferint en aquest catàleg del 23. Aquest recurs posa a la vostra disposició dues modalitats de prestació. D'una banda, la dinamització de punts liles als espais públics d'oci, festes, concerts, festes majors, etc. Aquest suport comporta la cessió de carpa, material i dinamització de 4 hores, i la novetat és que hem incorporat una petició que era lògica, que ens fèieu molts i moltes de vosaltres, i és que la dinamització es pugui iniciar en l'horari que més us convingui. Per tant, aquesta flexibilitat l'hem incorporat i ens adaptem millor a les necessitats que cadascú planteja en les seves activitats. La segona modalitat de prestació d'aquests punts liles és l'acompanyament a la creació o ampliació d'una xarxa d'establiments i d'equipaments municipals que estigui vinculada a aquesta prevenció i sensibilització envers les violències masclistes als espais públics. En un segon eix del projecte transformador, el que fa referència a detecció, atenció i recuperació, el que hem impulsat és un grup de treball entre agents d'igualtat i policies locals per la creació d'un recurs pedagògic per a les policies locals i també una guia per l'elaboració de plans locals de seguretat en perspectiva de gènere. Són publicacions que també us posarem a la vostra disposició i que també seguirem oferint, com bé sabeu i tenim en la nostra proposta de formació, aquesta formació per a les policies locals en aquest àmbit. També en aquest mateix eix el que hem impulsat és un programa d'interseccionalitat i violències masclistes per incorporar aquesta perspectiva de gènere i detecció de les violències masclistes en diversos programes i accions de l'àrea. I sobretot en aquest sentit el que hem fet és una formació per professionals que intervenen en les comunitats de veïnatge i que també oferim en aquest programa de formació del 23 que podeu utilitzar, per formar la gent que està treballant en l'àmbit comunitari. I també una guia per la millora de la detecció i l'abordatge d'aquestes violències masclistes amb dones grans que també posarem a la vostra disposició i sobre la qual també oferirem formació específica pels professionals. Altres recursos en l'àmbit de la igualtat que mantenim són els que treballen la sensibilització vers les relacions igualitàries. Cal assenyalar que les activitats de sensibilització en el marc de la campanya, això és important que ho recordeu, del Dia Internacional de les Dones, el 8 de març, han d'entrar la sol·licitud abans del 20 de gener, per tal, de poder-les executar en termini. I els tallers de suport i corresponsabilitat a les cures que he esmentat vinculat al projecte transformador de cures. Finalment, pel que fa a les eines de planificació de polítiques d'igualtat i diversitat afectiva, sexual i de gènere, hi ha un canvi important que heu de tenir present, que la possibilitat de demanar la revisió d'accions específiques dels plans, com poden ser auditories retributives o registrars salarials, passa a formar part de la cartera de la gerència de serveis d'assistència al govern local. És a dir, no estarà en aquesta àrea, sinó que estarà en l'àrea que hi ha aquesta gerència, que és l'àrea de govern local, i ho fan ells a través d'un recurs que l'han anomenat auditories retributives i registres salarials vinculats al pla d'igualtat interns dels ens locals. Per tant, si cerqueu aquest recurs, penseu que no el trobareu aquí, en la nostra àrea, sinó en aquesta altra gerència. Passo a un altre d'aquests àmbits, que és l'àmbit del cicle de vida, i iniciarem començant a parlar en concret de les persones grans. En trobem els programes que dèiem de cures, que han comentat i que fèiem referència a NEXES, GISAM, teleassistència, però també destacar com a novetat en aquest catàleg del 23 respecte al del 22 que recuperem el programa d'arranjaments d'habitatges. Aquest no és un programa nou, però sí destacar alguns canvis i millores importants que fem. Primera, la Diputació es fa càrrec del 100% del cost del programa. Sabeu que fins al 22 assumia un 80%. Per tant, 100% del programa a càrrec de la Diputació. També en el programa hem incorporat terapeutes ocupacionals a l'equip tècnic encarregat de les prescripcions per poder millorar aquesta valoració de les necessitats de les persones beneficiàries i per poder garantir aquest bon ús i aquest aprofitament de les adaptacions funcionals. També hem creat una nova aplicació informàtica per facilitar la gestió del programa i la coordinació de tots els agents. El termini de sol·licitud serà el 9 de febrer i aquí un element important en el que us demanem tota la vostra complicitat, tota la vostra cooperació, és la celeritat en la tramitació de permisos assabentats d'obra per poder fer els arranjaments en termini. Aquí sí que és tasca vostra i us demanem aquesta complicitat en aquest sentit. També continuem oferint la guia i el grup de treball contra els maltractaments a les persones grans i els recursos en l'àmbit de l'envelliment actiu. En aquest àmbit de l'envelliment actiu, destacar un canvi en el catàleg del 23 i aquest és que els antics recursos que hi havia eren dos, hi havia dos recursos, un que dèiem projectes estratègics en l'àmbit de l'envelliment actiu i un altre que dèiem ciutats amigues amb les persones grans. Aquests dos recursos el que hem fet és refondre'ls en un sol recurs que hem anomenat planificació estratègica i projectes en l'àmbit de les persones grans. Aquest que estarà obert a tots els ens locals, un canvi important tenint en compte que fins l'any passat només s'oferia als ens locals majors de 10.000 habitants i ara el podeu demanar tots els municipis. Ens trobem davant d'un recurs que, per una banda, el que permet és decidir si es vol fer un acompanyament en forma de pla d'envelliment o si, a més, es vol també que aquest pla d'envelliment vagi acompanyat de la certificació de l'OMS de Ciutat Amiga de les Persones Grans. D'altra banda, també ampliem les línies de suport en relació al disseny, a l'elaboració i a l'impuls de projectes singulars. Per exemple, podem acompanyar projectes com ara espais de participació, serveis i recursos que promoguin l'envelliment actiu o acompanyant accions que lluitin contra els estereotips, les discriminacions i l'edatisme, entre d'altres. També en l'àmbit de l'envelliment actiu, el que seguim és oferint el suport econòmic de dinamització de persones grans en municipis petits, aquí també com a element destacable en aquells municipis que disposeu de recurs de dinamització, municipis petits, estic parlant, de dinamització i també tingueu projecte NEXES, el que farem serà vincular aquests dos programes. L'objectiu és que les persones grans en situació de soledat també siguin beneficiàries, puguin participar en les activitats de dinamització. I això ho farem a través d'un acompanyament específic que s'oferirà des del programa NEXES. Seguint també amb el cicle de vida, però en aquest cas, ara passo a l'àmbit de la infància i adolescència, destacaríem tres línies. L'atenció a la infància amb risc amb els recursos de catàleg vinculats a l'atenció socioeducativa i en aquest sentit és important esmentar el recurs d'anàlisi de dades i disseny d'intervencions socioeducatives per infància i adolescència en risc. Fins ara el recurs que oferíem es centrava en la identificació de perfils de risc. Quina és la novetat? La novetat és que enguany incorporem també el disseny d'intervencions individuals i familiars a la infància i l'adolescència en situació de risc i les seves famílies. I, a més, obrim el recurs a ajuntaments menors de 5.000 habitants que treballen directament en l'abordatge de la infància en risc, que fins ara no éreu destinataris d'aquest recurs. En segon lloc, tenim recursos vinculats a les polítiques de prevenció i promoció de la infància, per una banda amb el Fons de Finançament per la Promoció i la Prevenció en l'àmbit de la infància i l'adolescència, per promoure la salvaguarda dels drets dels infants i adolescents i el seu desenvolupament integral. Aquest fons està dotat en 470.000 euros, que l'any passat alguns de vosaltres ja veu participar, veu entrar o presentar projectes, van ser 129 projectes, per tant, aquest any mantenim aquest recurs perquè pugueu presentar projectes aquest fons. També les eines per la planificació i implementació dels plans locals d'infància i adolescència us les continuem oferint. En tercer lloc, assenyalar la continuïtat d'aquestes polítiques de prevenció i atenció d'addiccions a adolescents i joves, amb l'exposició a controles, el suport a plans i protocols i espais de millora contínua, el finançament i també l'atenció a l'esport a Barcelona i als punts descentralitzats. Aquest és un recurs, sabeu, important, l'esport, que hem atès més de 1.500 adolescents en aquest període del 20 i el 22 i també continuem treballant en aquest sentit. En l'àmbit de les addiccions també destacar dos canvis en el catàleg. Per una banda, el recurs de plans i protocols locals de prevenció de consum de drogues i d'ús problemàtic de pantalles passa a incloure també els espais de millora contínua dels plans locals de prevenció de drogues i ús problemàtic de pantalles, que l'any passat era un recurs independent. Per tant, enguany en aquest recurs l'hem unificat i podeu escollir si voleu fer un pla d'acció, un protocol o un espai de millora. El protocol i l'espai de millora es poden fer conjuntament si teniu un requisit previ, si teniu un pla fet. El finançament de programes i projectes de prevenció d'addiccions també va ser un recurs nou que vam incorporar a mitjans de l'any passat per donar resposta al creixement dels riscos vinculats a les addiccions en adolescents i aquest 2023 tindrà continuïtat amb 275.000 euros posats a disposició d'ens supramunicipals i també per ajuntaments sempre i quan s'agrupin com a mínim dos municipis. Donat que aquest és un recurs s'incorpora aquest recurs l'incorporem a la cartera de serveis i, per tant, el termini de sol·licitud, abans tenia un altre termini de sol·licitud i ara el normalitzem i avancem, abans era el 4 de juliol, ara tingueu present que s'avança el 9 de febrer. Tingueu present aquesta data del 9 de febrer, que és la que la majoria de recursos és en la que situem, excepte en alguns. En relació a la infància, també voldria destacar el projecte transformador d'infància i adolescència en risc, que ha tingut per objectiu promoure aquesta igualtat d'oportunitats, els drets bàsics i també la millora de la salut i el benestar en aquesta franja, en aquest cicle de vida. Amb aquesta finalitat hem creat un grup d'assessor de 16 persones que ens vam estar treballant per l'elaboració d'un document de recomanacions que també tindreu properament en els mesos de març i abril i estarà publicat i també us farem arribar. I també les guies per professionals per promoure un ús responsable de les tecnologies de la informació i la comunicació i per l'atenció socioeducativa en línia. També, a més, un espai de diagnosi i de serveis d'atenció socioeducativa a la província de Barcelona. Són temes que hem anat treballant i que podeu trobar en el nostre web. Passo ara a l'àmbit de la diversitat funcional. A més de recursos, com els d'arranjaments que ja m'he referit, tenim els projectes estratègics en l'àmbit de persones amb discapacitat i salut mental. Com a novetat en aquest catàleg, fins ara oferíem els espais de millora només en l'àmbit de la discapacitat i ara també oferim espais de millora en l'àmbit de la salut mental per municipis majors de 10.000 habitants. Pel que fa, ara passo a l'àmbit de la convivència i la inclusió social, voldria destacar en primer lloc un d'aquests altres projectes transformadors que hem estat treballant, que és el de barri i comunitats motors de transformació social. La finalitat d'aquest projecte ha estat promoure aquesta intervenció integral en els barris més vulnerables i això ho vam incorporar. Aquest any ja ha passat un recurs en el catàleg amb una intervenció que s'ha fet en 15 barris de 15 municipis de la província de Barcelona. Aquests 15 barris han estat identificats com a focus prioritaris d'intervenció sota criteris poblacionals, municipis majors de 50.000 habitants i de vulnerabilitat a través d'un índex de vulnerabilitat social al qual s'ha vinculat amb un llindar inferior a 100 punts. Això és el que marca els criteris per participar en aquest recurs. I, per tant, aquests 15 barris han estat destinataris d'aquest fons de prestació que està en el catàleg fons de prestació anomenat Barris i Comunitats, motors de transformació social, amb un suport de 2,5 milions d'euros. Ja es va incorporar en l'any passat i continua Isenti en el catàleg d'enguany. Tot el treball que hem impulsat en aquest projecte transformador, a partir d'un marc conceptual i tot la resta de treball que s'ha produït, properament, aquí també coincideix amb el 9 de febrer, farem una jornada en l'espai Francesca Bonnemaison en què hi podreu participar, en què podrem compartir experiències d'ajuntaments, podrem compartir el coneixement treballat en aquests 2 anys llargs, 3 anys pràcticament. Pel que fa a la inclusió, a més d'aquest projecte, voldria recordar que aquest 2023 continuareu disposant també del suport als plans locals d'acció comunitària inclusiva i dels espais d'intercanvi. Pel que fa a la convivència, seguim oferint recursos de finançament en l'àmbit de la convivència i la diversitat, 700.000 euros per aquest any 23, el programa de mediació ciutadana amb el suport als serveis de mediació, amb aquest 1.250.000 euros, el servei de mediació itinerant, i també continuem oferint el recurs d'implementació de mesures alternatives a la sanció econòmica. I en aquest punt també voldria destacar que aquest any 22 i que té continuïtat en el 23 vam signar un conveni amb la UPF, amb la Pompeu Fabra, per l'impuls d'una càtedra de mediació ciutadana de pràctiques socials restauratives per promoure la convivència i, per tant, en el marc d'aquesta càtedra treballarem alguns d'aquests projectes que podran ser, aquestes pràctiques restauratives, podran ser d'inspiració per vosaltres. De fet, estem ja fent proves pilot amb 31 ajuntaments col·laborant, treballant per poder-ho definir. També continuem oferint el suport a la promoció de la convivència, als espais públics, a les comunitats de veïns, als equipaments municipals, i també compteu amb les accions de sensibilització i d'assessorament. I voldria destacar com a novetat que podreu accedir a través del web també a una guia pràctica per la gestió de comunitats de veïnatge. La tindreu a la vostra disposició per poder abordar el treball amb les comunitats de veïns. Pel que fa a l'àmbit de la diversitat cultural, la continuïtat en l'oferta en recursos d'acollida i ciutadania cultural, de promoció de la igualtat de tracte i la no discriminació. Per tant, aquí hi ha continuïtat en aquests recursos. Passant a l'àmbit de la salut pública, deixeu-me aquí que pel 2023 també us indiquem que seguirem tenint a la vostra disposició els recursos materials de control sanitari que duem a terme en personal propi de la Diputació. Abans el diputat Navarro s'hi referia, d'establiments de tatuatge i pírcing, de piscines, de l'aigua de consum humà i d'instal·lacions de baix risc susceptibles de transmetre la legionel·la. Enguany, aquest recurs s'adequa a la nova normativa i, per tant, s'adreça a les instal·lacions susceptibles de transmetre la legionel·la que abans es classificaven com a de baix risc. I també les de vigilància i control d'establiments alimentaris. També mantenim el suport econòmic a les activitats de seguretat alimentària i seguretat ambiental, i pel que fa al recurs econòmic de platges, que està dotat amb 859.000 euros, dir-vos que enguany es manté com a fons de prestació i, per tant, als municipis del litoral barceloní, dir-vos que no heu de presentar cap sol·licitud, ja que rebreu la concessió d'ofici durant el primer trimestre d'aquest any 23. En relació a la millora d'infraestructures per garantir la qualitat de l'aigua de consum humà, l'import màxim de l'ajut serà de 40.000 euros. Aquí hi ha una rebaixa en comptes dels 50.000 que hi havia en el 22, però ho fem amb la voluntat de buscar que els ajuntaments tingueu temps d'adjudicar el contracte i d'executar tota la despesa en l'exercici pressupostari de la concessió. També es manté el recurs econòmic d'animals de companyia, gossos i gats, i voldria recordar que els ajuntaments a municipis de més de 20.000 habitants, consells comarcals i mancomunitats, només en sou destinataris si sou els titulars del centre d'animals de companyia. Per complementar aquestes actuacions en àmbits essencials de protecció de la salut, comptem també amb altres línies d'intervenció i amb recursos que continuem posant a la vostra disposició. Les eines per la planificació de la salut amb tres recursos, que són els plans locals de salut, els informes d'indicadors de salut local, que aquí hem millorat aquests informes perquè siguin més visuals, perquè siguin de més fàcil lectura, i l'enquesta d'hàbits relacionats amb la salut dels alumnes de quart d'ESO. També us seguim prestant les activitats d'educació i les de promoció de la salut per tal de promoure aquests hàbits saludables, i en aquest punt voldria assenyalar com a petita modificació que s'escurça el termini de sol·licitud de les activitats d'educació en la salut. Abans teníeu fins al 30 de setembre, ara penseu que passem al 30 d'abril. En quant a l'àmbit de consum, l'oferta es manté amb les activitats de sensibilització en matèria de consum responsable. Aquí voldria destacar una petita modificació, que enguany també escurcem el termini de la sol·licitud. Abans teníeu temps fins al 31 de desembre per fer la sol·licitud. Quedeu-vos amb la data del 31 d'octubre, que això també ens permetrà aquesta millor planificació. I també voldria fer esment del Servei de Mediació en Consum, i en aquest sentit oferim suport econòmic als serveis públics de consum municipals que vulguin dur a terme aquesta mediació en consum. En aquest sentit, també mantenim el suport dels serveis públics de consum i les visites de les unitats mòbils d'informació al consumidor, i també la tramitació de reclamacions en l'àmbit de consum i les campanyes de control i disciplina de mercat. Voldria recordar que els recursos tècnics i materials de salut pública i consum són de prestació continuada per tot el mandat i, per tant, estic parlant de recursos tècnics i materials. No cal tornar a sol·licitar-los si ja van ser concedits en anys anteriors d'aquest mandat. Si els heu sol·licitat el 20, el 21 o el 22, no cal que ho torneu a fer perquè ja els teniu aprovats fins al 2023. Finalment, i per acabar, amb un recurs que impulsem directament des de l'àrea, perquè entenem que aquest és un recurs per tots els àmbits i, per tant, es tracta del recurs d'innovació en polítiques socials, un fons de 300.000 euros per projectes que impulsin la innovació a través de noves aliances de metodologies, tecnologies i models d'intervenció, que aquest és un recurs que ja va introduir l'any passat i que el donem continuïtat per acompanyar i reforçar aquesta acció innovadora en l'àmbit social a la província. Per tant, heu pogut veure que aquest catàleg de 23 és el que pretenem és reconsolidar recursos, però també, com us dèiem, aquesta flexibilitat que ens el permeti millorar, però consolidar aquests recursos per poder reforçar aquests projectes estratègics que hem volgut impulsar des de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social en aquest mandat. Hem introduït també alguns recursos nous per ampliar aquest treball, però sobretot, com us deia, consolidar i millorar aquests reptes estratègics. Fins aquí aquests canvis, i ara el que volem és escoltar-vos, el que volem és resoldre els dubtes que ens pugueu plantejar, que tingueu, i per tant ho podeu fer a través del xat i amb els tres gerents, amb la gerenta d'Igualtat i Ciutadania, l'Helena Lledós, amb el gerent de Serveis Socials, el Pep Muñoz, i la gerenta de Salut Pública i Consum, la Guida Obrador, anirem responent a aquelles preguntes que ens aneu formulant. Moltíssimes gràcies. Disculpeu que he d'obrir ara. Sí que intentarem anar responent aquelles preguntes que ens hagueu pogut anar formulant. Tenim aquí una primera pregunta. Perdoneu, és que no és tan fàcil, tot això. Tenim una primera pregunta que ens formula l'Ester Meseguer, de Cervelló. Diu, els municipis que ja ens vam adherir a les bases del servei de teleassistència al catàleg del 22, cal tornar-ho a demanar ara, el 23, En tot cas, el Pep Muñoz respon la pregunta. Molt bé, moltes gràcies, Teresa. Mireu, no només la pregunta de l'Estella, hi ha diferents preguntes que esteu formulant al xat sobre si heu de sol·licitar o no heu de sol·licitar diferents recursos. La teleassistència, al igual que les targetes moneder, tenen una particularitat i és que vosaltres a principi de mandat o en el cas de la teleassistència, quan es va fer el nou contracte, ja es veu adherir a les bases. Per tant, un cop adherit a les bases, ja no cal que sol·liciteu la teleassistència, ja esteu adherits i per tant ja gaudiu de la teleassistència. Això passa similar a les targetes moneder. Les targetes moneder, aquí hi ha dos processos. Hi ha el procés d'adhesió al programa de targetes moneder i a partir d'aquí vosaltres en el PMT el que heu d'anar fent és sol·licitant tantes targetes com necessiteu. Per tant, teleassistència i targetes moneder tenen aquesta particularitat. Així mateix, hi ha dues preguntes més que us he formulat que fan referència al grup de maltractament de persones grans i al TASAT. Tampoc cal que els sol·liciteu. Aquests són programes de mandat i si ja ho heu sol·licitat ja podeu gaudir els programes. Sí que cal que sol·liciteu la resta de programes més de catàleg, com són la supervisió, els arranjaments d'habitatges. Penseu que tant supervisió com arranjaments, per la complexitat dels processos de contractació, la demanda 2022 l'han començat molt tard. Per tant, aquests programes sí que els heu de tornar a sol·licitar, així com tot el tema de garantia d'ingressos. Tot i que hagueu gaudit l'any 2022 d'un suport tècnic, com que hi ha diferents subprogrames en aquest producte de catàleg, si voleu gaudir d'algun altre subprograma, heu de tornar a fer la petició en el catàleg. En el tema NEXES, perdó, per acabar, també NEXES, que també heu sol·licitat. Si ja heu sol·licitat el programa NEXES l'any 2022 i gaudiu durant l'any 2022 del programa NEXES, sí que el podeu sol·licitar el 2023. Però penseu que nosaltres prioritzarem aquells municipis que siguin nous, que l'any 2022 no l'hagin sol·licitat. Gràcies, Teresa. Val, és que estic veient que n'hi ha uns quants, que no sé si els has anat responent tots. Sí. De teleassistència d'aquest any, si tenim el recurs es concedeix, això ja està. També es pregunta, cal demanar el recurs del TASAT, si ja disposem d'ell. Les targetes moneder cal tornar a sol·licitar. El mateix, és una adhesió i, per tant, han de sol·licitar les targetes que necessitin. Aquí, recurs... El recurs tècnic model de garantia d'ingressos que van demanar el 22 té continuïtat aquest any. Això ja ho has respost, no, Pep, també? Exactament. Els projectes en l'àmbit de les persones grans són compatibles amb altres recursos tècnics com ara els projectes estratègics en l'àmbit de les persones grans amb discapacitat i salut mental? Aquí hi ha un tema, hi ha una norma general. En principi, la norma general que intentem a les tres gerències implantar és que només es pugui demanar un producte de suport tècnic per òrgan gestor, per orgànic gestor. Us poso un exemple. La gerència de serveis socials tenim dos òrgans gestors, tenim dos serveis. El servei de suport als serveis socials i el servei d'atenció a la vulnerabilitat. Bé, en principi només podeu demanar un producte de suport tècnic de cadascun d'aquests dos serveis, però només podeu demanar un. Si aquí estem parlant de productes, en el cas de la gent gran, el programa de gent gran, que hi ha productes que es fan des de la Gerència d'Igualtat i Ciutadania i d'altres serveis socials, són compatibles. De totes maneres, el que us recomanem sempre és mireu la descripció de la fitxa de cada producte de catàleg, allà diu les condicions de concertació. Reviseu-les perquè ja especifica clarament quines són les incompatibilitats que tenen els determinats programes. Per tant, la norma general seria un producte de suport tècnic per òrgan gestor, però sí que us demanem que reviseu i que consulteu les condicions de concertació. Guida, no sé si voldries també afegir alguna cosa respecte als recursos en l'àmbit de salut pública i consum. Obre't el micro, Guida, sisplau. Ara sí, disculpeu, bon dia. A veure, de fet, Teresa, ja ho has explicat molt bé al final de la teva intervenció, però en tot cas recordar que els recursos de salut pública i consum tècnics i materials, que són un llistat important, si us els hem concedit durant aquest mandat, i en aquest sentit teniu a l'Ajuntament un decret que us explica que aquest recurs s'ha concedit fins a finals del 23. Per tant, sisplau, és important que no el torneu a demanar, perquè si no us hem de fer un decret dient-vos això, que ja el teniu concedit, i que no pertoca tornar-lo a concedir d'alguna forma. Seria una duplicitat. Per tant, insistir que els recursos materials i tècnics, tant de salut pública com de consum, són de prestació continuada i si l'hem concedit durant aquest mandat, doncs no cal que el torneu a demanar. Gràcies. Estic mirant a veure si han entrat noves preguntes. Jo no sé si vosaltres en veieu més de preguntes, gerents. Si em permets, Teresa. Si voleu, en el cas nostre de serveis socials, esteu sobretot fent diferents preguntes sobre el tema d'arranjaments, amb el tema que la Teresa ha explicat. Jo crec que la Teresa ho ha explicat molt clarament. El problema que ens hem trobat amb el que ens estem trobant als arranjaments 2022 és que les intervencions d'obres requereixen d'haver uns permisos municipals. I aquests permisos, el que us demanem és que ens ajudeu a la tramitació, que feu fàcil, perquè moltes vegades les persones destinatàries, les persones beneficiàries són persones grans, amb poca capacitat de gestió i se li fa molt difícil fer la petició del permís d'obres a l'Ajuntament. Per tant, no hi ha una cap penalització, com ens demanen des de Calella, la Santa de Calella. No es tracta de penalització. Es tracta que si ens podeu ajudar, si podeu ajudar les persones usuàries en la tramitació d'aquest recurs, si us podeu coordinar amb els vostres serveis tècnics o d'urbanismes en la tramitació dels permisos, el que facilitareu és que els arranjaments es facin més ràpid, d'una manera més ràpida i d'una manera més eficient. Per tant, us demanem la col·laboració, però no és un tema de penalitzacions, és un tema de col·laboració. Algunes preguntes per l'Helena. Podem demanar avaluació d'un pla local d'igualtat, un pla intern o un pla LGTBI i l'avaluació alhora? Hola, bon dia. No, primer, un cop acabat un pla, s'ha de demanar l'avaluació i llavors, un cop feta l'avaluació, a l'exercici següent podríeu tornar a demanar el pla. Però l'avaluació és un requisit indispensable per tornar a demanar el pla. Helena, tens una altra. Els tallers de cures es poden demanar per la campanya del 8M? A veure, la campanya del 8M, com ja has dit, podem demanar fins al dia 20 de gener. Les cures, els tallers de cures començaran més tard. És a dir, serien activitats de sensibilització diferents. Una altra, Helena, de les eines d'abordatge de les violències masclistes es poden demanar revisions de protocols? Sí que es poden demanar revisions de protocols. Podem demanar revisions de protocols. De fet, a la fitxa ja veureu com està formulat el formulari per poder-ho demanar. Hi havia alguna... Teniu alguna altra? Ho dieu vosaltres? Sí, sabeu... Com deia la Teresa, pujar i baixar pel drive, però sí que n'hi havia alguna de punt lila que estic buscant el número. Sí, requisits específics per demanar el suport dels punts lila, tant pel punt lila amb espais d'oci com per la xarxa de punts lila cal tenir un protocol i un circuit de violència actualitzat ja en funcionament i també cal tenir personal tècnic per organitzar tant el suport com la xarxa. Després, si em permets, també teníem una pregunta en tema de mediació i de fons de prestació de barris, de Sabadell, que ens preguntaven si calia demanar-ho. En aquest cas, tant el programa de mediació com el programa de barris i comunitats són fons de prestació i, per tant, els municipis que compleixen els requisits ja entren directament. Per tant, no cal que feu la sol·licitud. No sé si, gerents, heu de clarificar algun altre punt més, perquè jo no veig més preguntes ara aquí, però si voleu clarificar algun altre punt que creieu que és important. Sí, jo, si em permets, Teresa, hi ha alguna pregunta més? N'hi ha una concreta sobre les enquestes d'hàbits de salut dels alumnes de quart d'ESO. Ens demana quan podrem fer la segona onada. Nosaltres, en general, proposem fer-la cada 4 anys. En tot cas, no podem identificar ni la persona ni l'Ajuntament que està fent la consulta. Si ens precisa qui és, ens podem posar en contacte i si tenen interès en avançar aquesta onada en podem parlar. Però en principi normalment proposem cada 4 anys, des de l'onada anterior. També hi ha algú que pregunta sobre els informes de salut local, crec, i ens pregunta si el tornarà a rebre. La resposta és que sí, que a final d'any el tornaran a rebre l'informe actualitzat. També hi ha algú que ens pregunta sobre les activitats d'educació per la salut. Diu si estem adherits, el Marc Colàs de Montornès diu si estem adherits a les activitats d'educació per la salut, hem de tornar-ho a demanar. Doncs no, ja ho hem respost abans, no cal tornar-ho a demanar. I em sembla que els indicadors de salut local tampoc s'han de tornar a demanar, que ens ho pregunta de nou el Marc Colàs de Montornès. És a dir, tots aquests recursos materials i tècnics de salut pública i de consum no s'han de tornar a demanar. A veure, ho dic perquè veig que ara ja comença a marxar gent i abans que ens quedem aquí 4, en tot cas, el que sí que us avancem, que qualsevol dubte que tingueu, ens teniu a la vostra disposició, us enviarem els materials, ho teniu a la web, teniu els tècnics dels diferents serveis a la vostra disposició per resoldre dubtes. Per tant, estem aquí amb vosaltres per poder resoldre qualsevol dubte que es pugui plantejar al llarg d'aquests mesos. Tingueu present aquesta data del 9 de febrer, que és essencialment la data que tots els recursos estan abocats, tot i que pot haver alguns altres que siguin específics. I només una última pregunta que recullo. Els serveis d'intervenció socioeducativa poden optar al recurs de finançament per la promoció i prevenció en l'àmbit de la infància i l'adolescència? Helena, Pep? Sí, fem una mica mitges. A veure, aquesta és una pregunta complexa. Anem a veure. Els serveis d'intervenció socioeducatives estan contemplats dins de la cartera de serveis socials bàsics. Això vol dir que podeu destinar el fons de prestació de serveis socials a finançar els serveis d'intervenció socioeducativa. Per tant, el que us recomanaríem és que aquest servei sortís del fons de prestació, perquè l'Helena segurament ja ha dit la paraula, però no s'explicarà que la finalitat del programa de benestar emocional és una altra, no, Helena? Per tant, jo diria que si són activitats ordinàries, si és la gestió, si és el personal, si són els recursos de capítol 1 o la despesa corrent del SIS, del Servei d'Intervenció Socioeducativa, us recomanem que feu la justificació en el fons de prestació de serveis socials bàsics perquè són un servei social de cartera d'un servei social bàsic. Helena? Helena, el micro. El micro. Disculpeu. Aquest finançament per la promoció i prevenció en l'àmbit de la infància i l'adolescència està pensat per donar suport a actuacions més encaminades a la promoció dels drets dels infants, a la promoció de la participació, a fer activitats per promoure una ciutat habitable, foment del lleure i l'oci. Per tant, són diferents activitats que es poden justificar. Hi ha una pregunta de Sitges, que la responc jo, que diu si l'any 23 tindrem programa de benestar emocional o està dintre d'algun dels recursos econòmics nous. Estem treballant per poder tenir alguns recursos per benestar emocional. No sabem quina serà l'aportació i com s'acabarà de vehicular. En tot cas, això, calculem que cap al mes de març és quan ho sabrem i, per tant, també us ho comunicarem. Hi ha algunes altres preguntes que estan pendents aquí per respondre, però, en tot cas, el que, si us sembla, el que sí que farem és contestar-vos, no us deixarem cap pregunta sense respondre, encara que no ho fem ara immediatament, perquè ens havien compromès fins les 11 i són les 11 i 6 minuts, i, per tant, ens comprometem a anar-vos contestant cadascuna d'aquestes preguntes que ens heu formulat al xat, que han quedat pendents per respondre. Ho farem i, com us deia, estem a la vostra disposició pel que pugueu necessitar. I res més, agrair-vos la feina que hem pogut compartir al llarg d'aquests 4 anys amb vosaltres. Com deia la diputada abans, no ha estat fàcil per tots plegats, però també penso que hem avançat molt en aquest sentit, en l'àmbit de les polítiques socials, i que això ha estat possible gràcies també a la vostra cooperació i al vostre treball. Res més, agrair-vos la vostra feina, sapigueu que estem aquí, a la Diputació, a la vostra disposició. Qualsevol dubte ens tindreu. Gràcies.